durant el franquisme van fer tortures o van matar gent i no hi ha condemna, perquè no només la policia es va passar d'un dia a l'altre a la policia de la transició, sinó que les mateixes institucions judicials, no? Abans deia el Pablo, no? Això de la continuïtat amb el franquisme, una claríssima, a part de tots els policies que han continuat i que continuen, o de jutges, és el tema de l'Audiència Nacional. O sigui, l'Audiència Nacional es va crear el dia després de que es dissolgués el TOP, el Tribunal d'Ordre Públic, i els jutges del TOP van passar com si fos un passadís a l'Audiència Nacional i ahí estan. I després la que deies també, no?, del tema de la més clara, òbviament, és la monarquia que va deixar Franco, no?